Hola, flautistes, bon dia. Vinga, va, que ja quasi tenim la primera estrofa. La primera estrofa de la cançó Resistiré té 4 frases. La 1, que és exactament igual que la 3, la 2, que ja vos l'he ensenyat, i anem a per la 4. Posem-ho-hi. Singles. La, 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 mi, fa, sol, fa. Tornem-hi. La, mi, fa, sol, fa. Una vegadeta més. La, mi, fa, sol, fa. Va tres sols. Molt bé, i en això ja ho teniu. Podeu tocar la 1, la 2, la 3 i la 4. La primera estrofa tota sencera. Aquí teniu la pàgina de la partitura. Recordeu, clau de sol, un si bemoll a l'armadura, no copiem el compàs, 4 las, un altre la, 5, mi, fa, sol, fa. I el silenci de blanc en punt. Salut i música! Ens veiem! Adeu!